Molt bé, doncs avui aquí descobrint el centre de control del metro, impressionant, amb tota la gent que està aquí cada dia ballant minut a minut perquè els trens funcionin perfectament, descobrint tota aquesta empresa que és potentíssima i agraïm molt a tota la gent que treballa al metro perquè cada dia doncs, aquest metro estigui al servei de totes les persones usuàries.